Bé, esteu bé o què? Ja estem acostumats a estar estrets, ara. Perquè... Bé, fa molt temps que estem preparant aquesta xerrada, concretament des d'ahir a la tarda, a les 7, perquè, com podeu veure, es respira com una mena d'angoixa, que aquí sembla que s'acabi el món i tothom està com molt esverat, no? Ahir parlava amb un metge, que és metge de capçalera, i em parlava dels percentatges de la gent que li entrava a la consulta i que bàsicament el problema era aquest, que realment es garrifa, no? Dius, quanta gent està aquí ara que... Bé, és que estem vivint una revolució, de fet, oi? I les revolucions, quan no tens costum i te les trobes a sobre, mai és allò que et pensaves, oi? Sovint, sobretot la gent jove, té les revolucions com una cosa molt èpica i molt grandiloquent, però en realitat les revolucions de divertit en tenen poc. Una revolució realment és un fenomen gros, són paraules majors, i que, com deia, el que no té costum de trobar-s'hi, doncs, quan t'arriba no entens res. No entens res. A mi em fa gràcia perquè jo ara fa uns 20 anys que em moc per zones de conflicte, ja siguin revoltes, guerres, etc. I és molt curiós que molts amics o molta gent amb la que tracto sempre m'acusen de pessimista i de sigues optimista i mira-t'ho d'una manera més alegre, no? I em xoca ara d'un dia per l'altre, tothom està deprimit i no entenen com sóc tan optimista. I clar, jo sí que ho entenc. Una mica és aquesta incomprensió del medi on ara ens movem, de la situació on tot xoca tant, oi? Bé, jo crec que una revolució ningú la busca per gust. I ara faré una mica de definició del que realment és, perquè a vegades ens imaginem coses que no s'ajusten ben bé a la realitat, no? Ningú la busca per gust, però també penso que renunciar a viure-la de vegades no sé si és un encert, perquè, com deia, ningú la busca una revolució, però són fenòmens que són necessaris. És a dir, quina diferència hi ha entre una revolució i una ocupació? Molta gent ho veu com un tinglado, com un soroll, com un merder, com una batalla campal, etc etc. Sí, pot acabar igual, però les raons de fons no són les mateixes. És a dir, una revolució la fa algú que arriba a un punt en què sent que ja no té més remei, amb les dimensions que toqui. Una guerra, una ocupació, etc etc, les fa algú per ambició, per egoisme, però no és el mateix. Ho dic per entendre on som, és a dir, aquesta revolució dels somriures que s'ha dit, ningú l'ha tirat endavant per gust. És cert que en el cas de casa nostra no hi ha una situació extrema com altres revoltes, com pugui ser la intifada a Palestina o revoltes a la primavera àrab, per exemple, no és el mateix. Aquí no ens morim de gana pel carrer, ni estem patint tortures rere dia, però sí que hi ha hagut una situació que ha portat molta gent a combatre algun tipus d'opressió. Deia que renunciar a viure una revolució és evidentment que és una cosa que no s'aconsella a ningú, però que si no la vius et trobes que d'alguna manera t'escapes de la realitat, perquè el món no és com ens l'imaginem. En el fons, gent que visqui tranquil·la pel carrer i no passi res, i tingui metges, i tingui escoles, i pugui estudiar, no és tanta gent, és una excepció en el fons. I el dia que això sembla que se'ns esquerdi, ens dessituem, que és una mica el que ens passa ara aquí. Però no vull ara anar-me a donar voltes pel món, perquè estem a Catalunya i és un problema concret. És evident que aquí no es tracta de fer una classe de psicologia, perquè ni en soc ni crec que toqui, no? Però d'alguna manera patim una afectació psicològica. És evident que no cal ser gaire savi per entendre que la psicologia és una ciència complexa. Cada un de nosaltres som un món, el cervell funciona i rep les coses d'una manera diferent i la manera d'atacar un problema doncs, no serà el mateix per ningú, no? Si ara algú està deprimit o té por o té angoixa pel que està passant, potser un psicòleg el podria tractar. Però quan estem parlant de milions de persones, perquè és el cas, això agafa un volum i unes dimensions
que és el que jo en dic la psicologia de grup. I atacar això ja són paraules majors. És a dir, a mi una de les coses que més m'ha impactat d'aquest tipus de conflictes, siguin guerres, siguin revolucions, és la dimensió. No és una persona que pateix, ni 10, ni 100, ni 1.000. És brutal. Quan és un país sencer, una col·lectivitat sencera, te n'adones del problema que realment hi ha, no? Deia, centrem-nos a casa nostra, perquè ara, és a dir, de la mateixa manera que la psicologia individual és molt personal, la de grup també. És a dir, ara no podem comparar el que passa aquí amb Ucraïna o amb Palestina o amb no sé on, no? Hi ha una realitat concreta, no? I la realitat, i això s'ha de tenir molt clar, és que hi ha un estat ocupant en un territori concret. I ja no entro a valorar si un se sent d'aquí o se sent d'allà, És a dir, políticament l'argument és aquest. És a dir, l'estat ocupant, en general, no necessita ocupar res. Ja té un territori. L'estat ocupat s'utilitza per uns recursos, per uns interessos concrets, o a vegades simplement per ambició, no? És a dir, el Napoleó necessitava anar a Rússia? No. És una ambició. Cal entendre que l'estat ocupant, en aquest cas, té una tradició concreta, i l'estat ocupat en té una altra. L'estat no, el territori ocupat en té una altra. Aquí és on es produeixen els xocs. Llavors, el límit d'opressió, d'ocupació, de domini, poden ser diversos. És a dir, si te'n vas a Txetxènia, no van deixar ni un home viu. Això aquí no ha passat, és a dir, les diferències són moltes, però la psicologia de resistència d'alguna manera és la mateixa. És a dir, hi ha una societat que vol uns drets, que té una llengua, que té una cultura, que té les necessitats que ells creguin, no? L'altre no les deixa tenir. Això provoca un xoc. On s'arriba? Es pot arribar doncs, a 50.000 extrems a tot el món. Aquí sembla que hem perdut una mica de vista que això era així. Precisament perquè no hi havia morts pel carrer, ni hi havia una opressió realment molt clara, la gent ha arribat a pensar que això realment era una democràcia molt clara. Suposo que en aquests dies tothom li ha caigut a la bena dels ulls i ara som conscients d'on som, oi? És a dir, un estat pren això com una colònia, l'utilitza per el que li interessa i l'opinió de la gent, ja heu vist quin problema hi ha, no? Els és absolutament igual. Digueu el que vulgueu, penseu el que vulgueu, que ells ho esclafaran i ja està. I això pot arribar, doncs, com és el cas d'avui, a un estat policial i una militarització. És a dir, això d'omplir casernes militars ara i portar convois militars amb lliteres i amb cuines i de tot, bueno, és una ocupació militar, no? I no cal que ara busquem aquí, no, perquè no és ben bé això, perquè no és ben bé allò, no? No, sí que és això. Sí que és això. I això, clar, als ulls de la gent que no té costum, et xoca, no? Perquè de cop i volta te n'adones d'una realitat que tu no et pensaves que era així. És a dir, o ho havíem oblidat o no ho volíem veure, una de dos. I ara això ens esclata la cara d'alguna manera, no? Ells són així, perquè això en general és un problema de mentalitats. És a dir, ells són bons i nosaltres dolents, nosaltres som dolents i ells són bons. A veure, aquí hi ha molt debat, però bàsicament jo ho veig com un problema de mentalitats. I la seva mentalitat, com a estat que sempre ha sigut colonial i expansiu, és la de domini. I se'n van a conquerir tot el que poden. I si no conquereixen més és perquè no poden, si no ho farien, no? Perquè és una mentalitat. En aquest cas, la de Catalunya no és així. Per bé i per mal, Que això m'agradaria mirar-nos-ho, que ens ho miréssim des d'un punt de vista més fred, no romàntic, no poètic de la situació, Fem una anàlisi científic. Perquè ara, aquí en el fons hem vingut perquè tenim un problema psicològic, diguéssim, no polític. I ara, d'alguna manera, ens trobem amb la por i l'angoixa. L'angoixa de dir, estem en una situació que no sabem resoldre. No? És com si ara surts al carrer i està tot gelat i no t'aguantes dret. I agafes el cotxe i allò rellisca i o sigui, tu no controles la situació, no la domines, no? Bé, aquí és on... A veure, tranquils. Calma. Ens obsessionem de vegades per coses que no calen, no? Una revolta, una revolució, no és un deliri d'una sola persona. Una ocupació sí. El senyor Hitler li va venir de gust amb ell i va arrossegar
milions de persones. El cas de la revolta dels somriures, diguem-ne, no és un rampell d'algú. Són moviments que surten, com per exemple la primavera àrab. No és un rampell d'algú que un dia es desperta al dematí, però allò hi ha una pressió, és una olla de pressió tan gran que en un moment donat allò explotarà per algun lloc o per un altre, no? És a dir, i això és inevitable. Per això ara tancar els ulls i, ostres, no hauríem d'haver arribat fins aquí. No, són coses que tard o d'hora passaran, no? I quan passen és bo tenir uns coneixements o tenir uns condicionants que ens permetin saber-ho gestionar, no? I ara aquesta angoixa que tenim doncs també és exagerada, no? Poso un exemple divertit. El dia 1, a les 3 i pico de la nit, me'n vaig a una escola electoral. I allà hi havia 25 tios per allà, i noies per terra, així tots joves, la revolució i tal, no? Fumant. I un ja comença, allà hi ha 2 tios, aquests no són d'aquí, eh? Aquests són de la secreta i no sé què, no sé quantos. I que jo visc aquí de petit, i aquests no són d'aquí, i al final els aniré a demanar el número, i no sé què, que la gent es anava començant a mosquejar, fent dir, escolta, el poli sóc jo. No cal que em merdis la cosa aquí i esveris a tothom. És a dir, les coses no són com te les imagines, perquè a més, si ho fossin, què? Què et penses que estan veient? És a dir, ens esgarrifem per una sèrie de coses. La gent no ha vist mai cap pel·lícula o què? Doncs bé, el món de vegades és una pel·lícula, no? I a veure, toquem de peus a terra. I en el fons això passa perquè hi ha 2 models d'entendre la vida. Uns l'entenen en blanc, els altres l'entenen en negre. I en aquest cas, la manera de veure el món de l'estat espanyol, o de la gent que hi creu, és una, i la manera de veure-ho de Catalunya és una altra, no? Parlant a grans trets, a grosso modo, no? Ho resumiré molt ràpidament perquè ens entenguem, que ningú s'esveri, no? Però o és el model d'anar a la festa dels toros o és el model de fer castellers. I punt. Aleshores, bé, la gent pot triar. Si algú agraden els toros, que hi vagi, però és una manera de fer. I si algú agrada els castells, és una altra. I en aquí, si tu ara avalues la manera com s'ha treballat aquest procés des d'Espanya o des d'aquí, és una corrida de toros o és una actuació castellera en una plaça. I això és així, no? I això ens ha portat a una revolució que en diem la revolució dels somriures, batejada per la enyorada de Muriel Casals, li enviem un petó des d'aquí, una definició d'aquelles que algú va dir, doncs, la primavera àrab, aquí n'hem dit la revolució dels somriures, no? I aquest procés jo crec que no ens el podem perdre de vista, perquè si no estarem veient policies per tot arreu i una sèrie de coses que hi poden ser, però que no ens han de distreure del que realment estem fent. Aquest procés té unes particularitats concretes i les hem d'assimilar molt bé. No les podem perdre de vista. El primer és la imaginació. És a dir, aquest procés no ha sortit, per exemple, com la primavera àrab, que neix d'un noi jove que és venedor de fruita en un carrer de Tunis, que la policia li pren la mercaderia, que no el deixen vendre, que el peguen, que no sé què, i un dia el noi agafa i es suïcida davant de tothom, escala foc, i allà esclata el que seria una revolta de tot el món àrab, i és una explosió inaguantable de ràbia, de fúria, de molta gent que està patint. Però no hi ha una preparació. Aquí sí. Algú sap el que és fer un 4 de 9? És a dir, la preparació d'un 4 de 9 és una cosa complexa, amb molts tipus de gent, de persones, d'estructura, de forces, d'intel·ligència, de mides. La revolució dels somriures ha sigut això. No és una primavera àrab. La imaginació. La imaginació que més ha estat gestionada per gent amb molts coneixements. Einstein parlava de que la imaginació és més important que els coneixements. Però quan ho tens tot, i en aquí, allà on som ara mateix, podem agafar tots aquests llibres, coneixements n'hi ha uns quants, creativitat n'hi ha una pila i imaginació també. La no violència. La mentalitat que hi ha hagut aquí des dels inicis d'aquest procés, però ja des de molts anys enrere el que és aquest país, doncs li dona un contingut que costa molt de veure arreu del món. I això ho garanteixo perquè ho he viscut molt en primera persona, no? Costa molt de veure un moviment tan pacífic com aquest. Probablement no el veus. El veus en comptadíssimes ocasions.
la mentalitat política. És a dir, és molt fàcil que la gent jove critiqui els polítics i no tan jove, perquè són uns lladres, perquè no sé què. Bé, això és una mica com la justícia. Ja ho sé que és una merda, ja ho sé que els jutges no són justos, però hi són. El problema és el dia que no hi són. I aquí els polítics ens agradaran, no ens agradaran, els criticarem, no sé què, no sé quantos. Però hi ha hagut una mentalitat política de resoldre aquest conflicte i treballar-lo des de la política, no des del camp de batalla. Ni des de la revolució clàssica, de la barricada i de la revolta típica de Cuba. Ha sigut una estructura molt pensada des de la política. I això té un valor que un dia li posarem preu, jo crec. Però quan semblava que això havia d'acabar amb una culminació com és el referèndum famós, ha aparegut la violència. I això no s'ho esperava ningú. D'alguna manera, jo crec que ens hem, no diré ens hem cregut, però hem assimilat que això és la revolució dels somriures. I quan la gent tants anys m'acusava de no siguis pessimista, jo deia, escolta, és que si jo miro l'inici de la revolta a Síria, allò tenia una plàstica i un art com poques vegades he vist. Eren manifestacions espontànies, amb una coreografia, amb danses, amb música. Si ens anem a Euromaidan a Kíev, allà també en sabien, de fer cadenes humanes i espelmes i cantar i nits allà, nits amb llums i... Avui porten més de 10.000 morts, És a dir, jo deia, està molt bé, ho hem fet molt bé i és un exemple a seguir, però compte que les revolucions tenen males bromes. Ningú em creia. Aquí no passarà, no sé què. Bé, de moment tampoc ha passat gran cosa, però ja hem vist les bufetades com anaven amunt i avall, i això no ens ho esperàvem. I aquí és on tothom s'ha quedat, això no m'ho esperava jo, no? Bé, és molt lògic. Però ara ja ho sabem, oi? Jo vaig tenir la sort en els meus inicis de moure'm en la política, i parlo ja de molts anys enrere, que ho vaig fer de la mà d'un personatge que tothom us sonarà el nom, que és en Lluís Maria Xirinacs. Després vaig continuar amb un altre personatge, que és l'Àngel Colom, que aleshores venia de la Marxa de la Llibertat, de l'Aureli Argemí, aleshores president del Ciemen. És a dir, uns personatges amb una cultura fora de sèrie, però sobretot una cultura de la no violència, que ens venia ja directament dels moviments gandians, etc. No? I amb ells vaig fer molta amistat, vam treballar molt junts, i em vaig empapar molt d'aquesta cultura de la no violència, no? I la no violència no és tan senzill d'entendre. Aquí veiem ara molts moviments que es revolten, que fan manifestacions i que aixequen les mans i que... Compte, que això tampoc és la no violència, Jo el dia 1 d'octubre, a les 4 de la tarda, van aparèixer un grup de 25 o 30 nanos de 18-17 anys, van començar a posar barres de tanques al mig del carrer, van treure un container i vaig anar cap allà. Escolta, què esteu fent aquí? Un es va pujar la cara tapada i tot. Tu treu-te aquesta braga de la cara, què fas amb la cara tapada? Què són aquestes barricades? És que estem muntant la defensa. Dic, no, perdona, això és un moviment no violent. Un moviment no violent vol dir que no tenim cap arma, res, ni tan sols una eina, ets tu. I si no ho saps aplicar, te'n vas a casa. Però tu ara no ens esgarraràs aquest moviment exemplar perquè vas aquí de revolucionari posant barricades pel carrer. Fora totes les tanques. Afortunadament la gent del Col·legi dels Catalans em van ajudar, vam estar tots junts allà i els vam treure, no? Però és dir, la no violència vol dir que tu reps una bufetada i poses l'altra galta, perquè si no ja no és no violència, ja és una altra història, oi? També al mateix temps, després de poder-me empapar tant de la no violència amb gent que havia patit tant, em sembla que quan vaig conèixer el Colom, el tio havia estat 6 vegades a la presó ja. Jo l'havia vist aguantar cada pallissa de la policia, que era espeluznant. Tio, no l'haguessis pogut matar. Mai responien aquella gent, no? Jo aleshores vaig entrar al moviment de la Crida de la Solidaritat i allà em vaig acabar ja de formar profundament en l'àmbit de la no violència, no? Però temps després em passa el contrari, que començo a treballar en zones de conflicte i llavors veus l'altre costat, no? I sents la gent parlar de la pau i sí, jo n'estic convençut de la lluita no violenta, però convençut fins al fons, però te n'adones que quan entra la guerra
totes les teves idees s'acaben perquè allà ni normes, ni drets, ni romanços, i veus la gent morir com si fossin mosques, no? I això una mica és el que t'ajuda intel·lectualment a avançar en dir, bé, com es fa una revolució? Com canvies les coses en aquest món, oi? No és tan senzill, no és tan fàcil. Has de conèixer l'adversari, l'enemic, tu mateix, qui ets, quines condicions tens, l'entorn com serà. De fàcil no en té res. En el camí d'aquest anàlisi, perquè clar, ara no ens podem carregar el procés que hem fet fins aquí, oi? I menys per una mena de, diguem-ne, de pressió col·lectiva que no té cap sentit. Jo crec que a nivell mundial, especialment europeu, hi ha una mancança ètica, un desfase de l'ètica i de la moral absolutament descomunal, no? Fixem-nos, si no ara, com a Alemanya o França, els augments de l'extrema dreta són bestials, no? Dius, hòstia, però és que som als anys 30, això, no? Què està passant? Un dels punts, una de les zones, diguem-ne, més evolucionades del planeta i estem així? Aquí hi ha alguna cosa que falla, oi? Però analitzem una mica el nostre de procés, perquè ara sembla que estiguem fent el burro tots i ens haguem de posar a plorar. Jo només dic que si ara surt algun jovenet d'aquests que està a la universitat i vol fer una tesi sobre aquest procés, que no li passi res, que es calci, perquè jo sóc fotògraf i me n'he adonat de que quan tu vols avaluar la dimensió d'un conflicte o d'una revolta o d'una realitat, te'n vas allà a fer fotos, que en el fons és la millor exposició, és a dir, pots escriure, pots explicar, però una imatge és una imatge, no? I tu pots anar a fer fotografies d'un soldat que l'han ferit al front o d'una casa que l'han cremat, o pots pujar un turó i fer una fotografia d'una ciutat. Però quan arriba un moment que no ho pots fotografiar perquè és massa gran, què vol dir això? Doncs vol dir que ens trobem en situacions com la del procés de la revolució dels somriures, que ja no es pot fotografiar. O si no, jo pregunto, com hem de fotografiar la V baixa que es va fer a Barcelona, o la cadena humana? Ja no pots. Pots lligar un helicòpter, pots començar a pujar amunt, però arriba un moment que allò ja sembla el mapa del temps. No veus res, veus allà els edificis, es confon tot, perquè és massa gran, no? És molt gran. Si ara mires només les manifestacions que s'han fet des del 2010, no podem comptar quanta gent hi ha hagut. O sigui, científicament podem fer una aproximació, però és tan brutal. Els 11 de setembre, o d'altres manifestacions que s'han fet, al camp del Barça, iniciatives particulars que s'han fet a 1000 pobles, amb lip-dubs, té una dimensió espectacular. Associacions professionals, culturals, que s'han anat adherint. Té un pes, tot això, que si algú ha d'analitzar científicament, a dir, em faré una tesi i ho explicaré tot amb els lligams que té tot, que es calci. És a dir, això no és un suflé que ha sortit d'un dia per l'altre i perquè sí, doncs hem muntat un tinglado perquè el senyor Mas un dia no sé què i TV3 ens abduït a tots, no? El que s'ho mira així, ja us podeu imaginar el que em penso jo, no? El 9-N mateix. Ningú s'imaginava que els voluntaris, gent que passava pel carrer, un dia et muntarien un procés, diguem-ne, participatiu com aquell, on la gent podria votar i 2 milions llargs de persones poden sortir al carrer sense cap mena de problema, de conflicte, i les coses van funcionant, no? És a dir, és realment sorprenent que amb el pas dels anys tot s'ha fet tan bé, tan educadament i amb tan bons resultats. Jo crec que hem arribat a un punt en què, quan parlem d'aquest model, que per definir-lo seria el model casteller, estem fent un 4 de 9 o una torre de 9. És un treball de molt de temps, és a dir, jo no sé si heu fet castells, però al final el que realment en sap és aquell que un dia feia d'enxaneta, i al cap de 15 anys ja és un tio sapat i va a terços, aquests són els bons. I això és un procés que no el fas d'un dia per l'altre. I mantenir una colla de castells és molt de temps, molta gent, grossos, prims, gruixuts, intel·ligents, menys intel·ligents, ho necessites tot i ho has de saber compenetrar, i aquest procés ho ha portat, això. I jo crec que ara, aquesta mena d'angoixa que estem patint, o que esteu patint, perquè jo soc molt optimista, no és perquè hem rebut 4 garrotades, és perquè ara teniu por de perdre tot això. És a dir, ara teniu por que ens obliguin a anar a les corrides de toros, i aquesta mentalitat
de poder fer una via catalana que hi ha 1 milió de persones que fan una senyera al mig del carrer al moment que toca i no passa res. I dius, el tio que se li va acudir això, de veritat s'ho creia que allò aniria bé? Jo crec que no s'ho creia ni ell. I va sortir. O els que un dia van dir, farem una cadena humana des de la frontera fins a l'altra frontera. I vaig pensar, aquest tio està llampat. Jo el conec i sé que està llampat. Però va sortir bé. Això és el que ens aterra. Ens podem permetre com a societat perdre aquests valors? Això és el que ens aterra. Perquè al final el cop de porra tampoc és tant. Un noi va perdre un ull i és molt. Però jo vinc de Srebrenica. Gairebé 9.000 morts en un dematí. Vinc d'Ucraïna. Vinc de molts llocs que dius, ostres. I tot i així, fa un parell de mesos, a Barcelona, estàvem recollint morts del carrer d'un atemptat islamista. Ningú se'n recorda, sembla. És a dir, al final, com deia, aquests processos són naturals, i són perquè hi han de ser, no són rampells que tenim. Inclús el problema islamista arreu del món tampoc surt perquè sí. És a dir, intentem entendre les coses, no surt perquè sí. I en el fons ho acabem d'assimilar, això. Ho assimilem i ho entenem. I el que realment ens aterra, més que un dia hi hagi un terratrèmol, un atemptat o inclús una guerra, són coses que assimilem com a normals, perquè sempre ha sigut així i sempre ho serà. I el món no el canviarem, les dinàmiques biològiques de la Terra no les canviarem d'un dia per l'altre, i menys de la humanitat, perquè l'ésser humà és un bitxo raro. El que realment seria esgarrifós, jo crec, i és el que ara ens espanta a tots, és perdre aquest valor, aquest model que hem creat aquí. Un dia al Líban pujo a un taxi i el taxista em va demanar si el podia treure d'allà. L'argument era que ell tenia una nena de 2 anys, una nena petita, i no sabia explicar-li què és la pau. Perquè allà els tancs pel carrer tot el dia, cada 2 per 3 els avions israelians bombardejant, i l'home estava desfet. Psicològicament, un noi jove, Bé, nosaltres sí que sabem què és la pau. I la pau és l'1 d'octubre. I jo, quan la gent aquests dies em surt que està espantada, que té nervis, que li tremola tot, jo us dic, escolta, és que us esteu mirant les coses malament. Ja sé que no esteu acostumats a la violència, però us esteu mirant les coses malament, perquè l'1 d'octubre no són les garrotades d'aquests policies i aquests guàrdies civils enviats per un govern de salvatges. L'1 d'octubre no és la violència, l'1 d'octubre és el que heu fet vosaltres. La reacció de la gent, jo no l'he vist enlloc. Molt poca gent l'ha vist enlloc. Això és el que ens hauria d'aterrar, i això és el que ens aterra. De vegades el subconscient ens fa males passades, ens pensem que les coses no se sap com són, però les entenem més del que ens sembla, no? En el fons van enviar l'exèrcit, perquè la Guàrdia Civil és un cos armat, perquè s'ho veien a venir, perquè idiotes tampoc són, i sabien que ho tenien perdut. I la victòria ha sigut clarament nostra, és a dir, jo he vist al llarg dels anys que la guerra pot ser a curt termini, a més d'un li porta uns avantatges, però a llarg termini no te'n surts. A totes les zones que he passat jo que hi ha hagut guerres, o que n'hi ha, no se n'han sortit. Si se n'han sortit han sigut per elements molt externs, però és a dir, el que realment creu que arreglant allò amb violència no se n'adona que en el fons cada acte que fem no deixa de ser una llavor. I si tu eduques els teus nens amb aquesta mentalitat, et trobaràs amb una realitat un dia que no te'n sortiràs. Perquè aquells nens no evolucionaran. No estaran preparats per la ciència, per la literatura, i et trobes una mica com li passa, per exemple, en el món àrab, que té aquest problema tan greu. Jo me'l veig des d'una manera molt personal. És a dir, el gran problema del món àrab és que ha deixat la dona a part. I l'home té una mentalitat molt militarista i molt masclista. Jo me n'adono que a les zones on anem, la dona és qui realment
està a la cuina, o intenta educar els nens, o posa unes flors a la finestra, perquè amb el poc que té intenta portar una mica de bellesa, una mica de grandesa. L'home no, en general. Educar a la gent o viure en les famílies des d'aquesta òptica tan militarista és un mal presagi pel futur. L'1 d'octubre aquí els hi ha demostrat que hi ha una alternativa a tot això. Perquè l'1 d'octubre no és només tots vosaltres o que hi sigut allà sota una porra aguantant trompades i veient com li brien al cap. L'1 d'octubre, i no ho perdem de vista, si us plau, és un procés prohibit amb un estat que ha fet saltar pels aires tot el sistema judicial i polític. Qualsevol que s'ho miri, ahir m'ho preguntava una periodista, és que no cal que siguis un advocat, ni un enginyer, ni un jutge, és que un nen de 5 anys veu el que han fet, tancant webs, agafant jutges que han dit coses que no tenen absolutament cap sentit, amb polítics que s'han baixat els pantalons d'una manera esgarrifosa. Però a l'altre costat s'han trobat uns que ningú s'ha sapigut qui són, que han fet urnes, 8.000 urnes, les han amagat per tot arreu. Jo quan sentia la gent del govern català, sí, no patiu, els conec i me'n fiava, però dius, ai. No, doncs les urnes van arribar totes, algú va fer un sistema informàtic, algú va fer unes paperetes, algú va fer uns llistats, va estructurar unes meses. Això quin valor té? Això és perdre la batalla i hem d'estar tots deprimits? A veure, si us plau. No juguem. No fem bromes amb això. En aquest sentit, penso que hauríem d'entendre d'una vegada que l'1 d'octubre no va ser un problema de violència. Va ser una sort de crear un model. I quan jo parlava de que Europa té un problema greu, de moral, d'ètica, té un problema polític, però és que quin model tenen ara per seguir els joves europeus? És que no n'hi ha cap. Però el dia 1 ha nascut un. El dia 1 d'octubre ha nascut un model que per nosaltres ja és vell, que és la revolució dels somriures, perquè fa molts anys que estem fent això. Ja vam fer un 9 de novembre, ja vam fer una via catalana, hem fet moltes coses així. L'última manifestació a Barcelona de l'11 de setembre, no sabem quanta gent hi havia, però molts centenars de milers, a l'acabar l'escombriaire em va dir: estic escombrant les fulles dels arbres, perquè no hi havia ni papers. Després de Gandhi, què hi ha hagut en matèria de no violència? O els tibetans. I allò era una actitud, però un model polític basat en la no violència, basat en la política, basat en l'ètica, on el veiem a Europa? Veiem que els senyors de la Unió Europea donen tot el suport al senyor Rajoy. I no és que siguin cecs, ni idiotes. És que són uns gàngsters. És que són uns impresentables. Aleshores, els joves, quin model tenen per seguir? No en tenen cap. Com a l'any 30 a Alemanya. No tenen cap model a seguir. Ara ja hi és. I d'aquesta mateixa manera, igual que a ningú se li acudiria veure un científic que descobreix la penicil·lina i ignorar-ho, a nivell polític, no patiu que el que s'ha fet aquests dies i aquests anys, el que heu fet vosaltres aquest dia 1 d'octubre, això ja correrà per les universitats. Això és un model polític a seguir, exemplar per tot el món. No ho dubteu. Jo quan em trobi ara amb els meus companys que treballem a aquests llocs, digue-li Bòsnia, digue-li... i tothom malda per fugir de la guerra i de l'ombra de la guerra, et costa donar-los arguments, però ara ja no ens costarà gens, perquè ara mateix et trobes aquesta mateixa gent com ens escriuen via internet, amb la boca oberta i esgarrifats del que està passant aquí, no? Clar, ells ho veuen des de lluny, però ara quan els anem a tocar i els trobem i estem a casa seva, els explicarem un model que es diu la revolució dels somriures. I si volem crear una llavor, doncs ha de ser així, no la podem canviar. Aleshores, què passarà? Ningú sap. Però jo tinc clar que si la mentalitat és aquesta i aquestes ganes de fer castells que tenim la mantenim, jo en soc molt optimista, fa molts anys que ho soc.
Si voleu, ens podeu acompanyar un dia pel món a veure situacions que són desagradables i te n'adones que el problema, més que fer les coses, és què fas? Quina és la idea, no? I la idea d'aquest 1 d'octubre, més que dir farem un referèndum, és la gestió que n'ha fet la gent, la societat, la població civil. Jo crec que això no té nom. Encara els lingüistes no han descobert una paraula per definir aquesta meravella, aquesta eficàcia, aquesta poesia. Jo crec que l'1 d'octubre és el primer exemple de gran poesia dintre de la política. No en recordo masses més. Per tant, no us deprimiu, perquè en el fons heu guanyat. És a dir, el cop de porra, d'alguna manera, és el de menys. Molta gent pren mal cada dia en 1000 coses i les prendrà, i en processos polítics, i de vegades la violència no la veiem, però quan algú presumeix d'haver fotut en l'aire tot el sistema sanitari, a darrere hi ha molta gent que pateix, molta, més que l'1 d'octubre. I penso que la lluita per aquest model de societat és un encert que de cap de les maneres ara el podem confondre amb que això no ha anat bé perquè hem rebut 4 garrotades. Per tant, la meva il·lusió és que això continuï i que de la mateixa manera que vaig aprendre amb aquests personatges, l'Aureli Argemí, en Xirinacs, cal continuar amb aquesta mentalitat de saber lluitar encara que l'altre sigui violent. És a dir, com ho fèiem nosaltres als anys 80? També ens trobàvem que venia una policia que aleshores era franquista, completament franquista, i que només entenien l'ordeno i mando i les bufetades i venien amb les defenses i amb les escopetes doncs feu el que vulgueu, és la vostra manera de ser, feu, veiem quan aguanteu. És a dir, d'alguna manera jo crec que és bo que ignorem aquesta mentalitat. No podem perdre el temps amb aquesta gent. Són així, feu. Aquí tenim molts llibres per llegir, hem d'estudiar, hem de fer processos, hem de fer castells, hem de fer grups de música, hem de fer vídeos, hem d'investigar, no perdem el temps amb gent que no vol aprendre i que no escolta i que va a la seva i que i a por ellos. No. Sapiguem-nos enfrontar. Sento la ràdio, veig les televisions tertúlies que hi ha qui es posa nerviós. No ens posem nerviosos. Si és un exemple que esteu fent. No els polítics, no, vosaltres, la gent. Per tant, jo com a observador també que sóc, després d'haver vist molts disbarats pel món i de veure gent molt maca i d'haver tingut molta sort, dir que l'espectacle del dia 1 doncs ni l'oblidaré mai, i realment quan et sents esgotat com ens sentim nosaltres perquè estem en zones molt difícils, te n'adones que val la pena, que el model que s'ha creat aquí, tant a nivell d'ONGs, d'entitats, de grups de teatre, és un model absolutament exemplar, i això no es pot perdre. Que ningú tingui ni el més mínim dubte de que el dia 1 vam rebre una garrotada perquè la garrotada la van rebre aquells que no saben ni en quin món viuen. Gràcies.